Les primeres reaccions al decret no s'han fet esperar. El biòleg formenterer Manu Sanfelitz, que en l'actualitat cartografia els fons pitiusos per estudiar-hi la presència de la planta aquàtica, considera que la prohibició dels fondejors de Montposidònia acabarà sent en benefici de la pròpia indústria nàutica. Des del Consell d'Eivissa també aplaudeixen el decret perquè això permetrà actuar a zones que registren una gran pressió, com Talamanca i Porroig. De tota manera, alerten que si no es deroga la llei Montoro, que impedeix noves contractacions a l'administració, serà difícil vigilar el compliment del decret. Molt difícilment aconseguirem tenir una vigilància efectiva si no podem augmentar precisament aquest nombre d'aquest tipus de funcionaris, d'agents de l'autoritat. Per això esdevé pràcticament imprescindible que en el futur es moduli o es derogui aquesta llei Montoro, que impedeix precisament la contractació d'aquest personal que tant necessita l'administració i el nostre patrimoni natural. És una evidència el daño del fondeo sobre pradera de Posidònia i hay que restringirlo. No tenía importancia años atrás cuando había 4 barcos, pero ahora hay 4.000.